Dimissió en bloc del col·lectiu d'infermers i auxiliars d'infermeria que fins ara feien feina a les Pitiüses per a la Fundació Banc de Sang i Teixits de les Balears. Critiquen la decisió de la gerència de Palma de deixar sense cobrir la baixa laboral d'una de les auxiliars. Consideren que ha estat la gota que ha fet vessar el tassó de la seva paciència. Una situació que lamenten se suma la progressiva reducció de places d'auxiliars, el fet que no els abonin els desplaçaments a Formentera quan hi viatgen per feina o a la manca de reconeixement de feines que a Eivissa s'han de fer, però els seus companys de Mallorca no. Des de la Fundació, però, insisteixen que la situació no és irreversible i que encara hi ha temps per al diàleg. Ajustar cada tractament al tipus de càncer de cada pacient és un dels objectius principals de la Fundació Científica de l'Associació Espanyola contra el Càncer. I per unir esforços, avui ha anunciat la firma d'un conveni de col·laboració amb la Universitat de les Illes Balears i l'Institut d'Investigació Sanitària. Una signatura que suposarà el finançament per part de l'associació de molts dels projectes que du a terme la universitat, tant en la fase de diagnosi com de tractament d'aquesta malaltia. La directora general de la Fundació Científica, Isabel Orbe, ha destacat la importància de la immunoteràpia pel diagnòstic precís de cada tipus de càncer. Está ahora muy en boga la inmunoterapia y los tratamientos de precisión, darle a cada persona realmente el tratamiento que necesita con un diagnóstico muy preciso. El poder llevar la inmunoterapia o aquellos nuevos tratamientos que se están identificando a todas las personas para su cáncer en concreto, ese es el gran reto que tenemos ahora.